parlem del finançament dels valencians, d'un tema d'actualitat, de molta actualitat, que ens porta fins a la 50a edició de la Fira del Llibre, Vicent Cucarilla, amb la seva obra El finançament valencià, de la submissió al canvi necessari. Vicent, benvingut, gràcies per estar ací. Moltes gràcies. Se sap què és el dèficit fiscal? Bé, vull dir, el comú de la ciutadania entén el concepte, perquè pues, sí que és de veres que està molt sentit, però no sé fins a quin punt s'entén. Pues desgraciadament, és molt probable que no ho conegui la gent, i és una cosa clau per entendre moltes de les coses que es passen. I realment és una cosa que és intuïtiva i no és tan difícil d'entendre. De fet, en el llibre, el que procurem és això, és fer, plantejar d'una manera divulgadora perquè tots els conceptes econòmics que moltes vegades escoltem, el del dèficit, el de l'infrafinançament, pues, al final la gent ho entenga i ho explicant d'una manera senzilla. Claro, que això del dèficit fiscal, pues, bueno, no, ja t'he dit que és intuïtiu. Si d'alguna manera el sector públic, tots sabem que s'alimenta dels impostos que paguem entre tots, per una banda entre tots els impostos, IVA, IRPF, contribucions socials, i per una altra banda, a canvi, pues, el sector públic te presta uns serveis, educació, sanitat, beques, infraestructures... Clar, podríem dir, en el seu conjunt està equilibrat, és una balança equilibrada. Ara bé, segons els territoris, hi haurà zones que, perquè tenen una renta per càpita més elevada, acaben aportant més del que reben, per tant, això se diu que pateixen dèficit fiscal, i en altres territoris, que degut a que són més pobres, acaben rebent més ajudes i, per tant, tenen superàvit fiscal. Realment, això, que és intuïtiu, en la pràctica, al final, també, més o menys, se complís. Hi ha, en contra d'autònomes, les riques que aporten, tenen dèficit fiscal. Lo curiós és que la valenciana, que és pobra, va i, desgraciadament, també té dèficit fiscal. I això és un greu problema, perquè és una anomalia del sistema. Això només es passa als valencians. Som els únics que, si siguem pobres, acabem aportant més del que rebem del sector públic. I tu creus que és el major problema dels valencians, a hores d'ara? Pues, possiblement, perquè des del punt de vista financer és, se cau dubte, la base de tot l'altre. I, clar, això no ens adonem que, degut a aquesta falta de finançament, que és una de les peces que expliquen aquest dèficit fiscal, això és, el que fa és que tinguem un estat de benestar de pitjor condició. Per tant, l'educació, els diners que podem dedicar a educació, a sanitat, a protecció social, són menors per culpa d'aquesta falta de finançament. I això també, també afecta a la capacitat que té el sector públic d'ajudar a que l'economia avance. Perquè si no té diners, difícilment podrà fer programes d'ajuda a sectors en problemes, per exemple. Per tant, és importantíssim. Però moltes vegades sembla que això és un tema de polítics o d'economistes, quan realment és un tema que afecta a qualsevol valencià, de peu. I on està l'arrel d'aquesta anomalia del sistema? Per què existeix, per què es genera aquesta anomalia del sistema? Sí, sí, realment la història és llarga en això, perquè, clar, quan començàrem en un sector públic centralitzat i se decidís crear les comunitats autònomes, inici dels anys 80, en aquell moment se diu, molt bé, pues, ara a partir de les comunitats autònomes tindran unes competències en educació, en sanitat, i a canvi, aquest estat central el que fa és passar-te una transferència de diners perquè tu pugues realitzar la feina que t'han encomanat. Ara bé, això dit així, dius, bueno, no està mal, pareix just, no? Però resulta que anys després, quan comences a comparar, t'adones que aquest estat central inicial no estava desplegat igual en tots els territoris, de manera que els valencians reberem menors dotacions i també menor finançament per aquestes menors dotacions. En la qual durant molts anys hem dit que estan nosaltres modernitzant aquest sector públic. Clar, modernitzant-lo a costa d'aixòs pocs diners que ens arribaven. Clar, si a això li sumes que posteriorment, quan sempre que s'ha volgut revisar el sistema, sempre s'han imposat unes clàusules del tipus de no, mantindre l'estatu quo, què vol dir això? Vol dir que les comunitats autònomes que venien d'una situació bona no anaven a perdre-la per canviar el sistema, en la qual sempre estaven per dalt de la mitjana. I, per altre costat, el que sempre s'ha dit, limitacions a les millores. Què vol dir això? Que encara que el sistema nou aprovat suposara, en termes equitatius, una millora molt gran per a una comunitat autònoma, per evitar que hi haguera recels per part d'altres, el que se feia era limitar aquesta millora. De manera que, per una part, els que estaven bé no deixaven mai d'estar-ho, i els que estaven mal no arribaven mai a estar bé. No? I tot això ha anat encadenant-se. Un cercle viciós, al sí, final. Que, fins i tot sabem des de fa anys que el sistema no és just, no és equitatiu, però no han sigut capaços, possiblement també per la falta de pes específic valencià en negociacions, no puc canviar-ho. Perquè n'hi ha voluntat de canviar-ho, és a dir, per part de totes les parts que tenen algun paper en la possibilitat de fer força i de fer possible aquest canvi, n'hi ha voluntat?
Pues, més enllà de les declaracions? Jo, a veure, durant molts anys ho he dubtat. He dubtat que hi hagués una clara voluntat de... Però últimament, per una banda, jo crec que dels estudis que hem fet en els últims anys, tant quan en el 2012 farem l'estudi de versió valenciana d'empresaris, com després en 2013 el que farem per a les Corts Valencianes, jo crec que ahir ja han demostrat amb dades que el problema existeix i està ben documentat. Això jo crec que ha fet ja, per una banda, que el que és l'empresariat s'adona del problema i apreta. Els polítics jo crec que tots el diagnòstic el tenen clar i efectivament reconeixen que si tenen un problema d'infrafinançament. Ara possiblement el que cal és que la gent també se consciència, perquè al final el polític acabarà fent força si la gent li fa força. I ahir arriba este llibre també, no? Ni interès de divulgar-ho per a fer-ho accessible a tot el món. Perquè la teua intenció a l'hora de fer el llibre era fer un llibre clarament divulgatiu. Sí. Realment el llibre naix de... Perquè acostumat a escriure ja millor pues, articles més acadèmics o llibres més especialitzats, t'adones que això, que és un problema gros per als valencians, a la fi t'adones que la gent no arriba a conèixer-lo, que pensa que això, bueno, és cosa de polítics, i no ho és. Realment la teua educació, la teua sanitat, depèn de tindre un bon finançament. Per això té interès en fer un llibre que fora divulgador, d'alguna manera, sense perdre el rigor en les dades, però rebaixar un poc la terminologia i explicar-ho tot molt, molt bé perquè fora accessible a tot el món. I en aquesta intenció de que fora accessible, de que fora d'alguna manera, s'explicava tot d'una manera pedagògica, les il·lustracions d'Ortifus, no? Exacte, la veritat és que... Crec que el de la portada explica clarament quin és el nostre problema. Sí, aquestes pinzellades que ha sabut pegar-li Ortifus al llarg del llibre ha fet molt bé. De fet, la portada sintetitza molt bé el que és l'essència del llibre. Així veu clarament com este llaurador, que es queda en un pan de nassos de veure que se l'han portat tota la collita i al final li donen com un almoino, no? Ahí tens una taronxeta i ja està. Sí, en el fons ha sintetitzat molt bé el que es passa als valencians, que aportem i devíem estar rebent molt més, perquè som pobres, i al final no estem rebent-ho. Acabem aportant més del que rebem, això és il·lògic. Tant de bo, aquesta solució, aquest problema tinc una solució pronta, no sabem si pronta, imagina que pronta serà difícil, no? Bueno, això, jo crec que aquest canvi d'actitud de la població anirà fent-se a poc a poc, no crec que això no podem pensar que és immediat, però almenys que se parla del tema, que els polítics tenen consciència d'això, és important, perquè és la manera que aniran pressionant. I això, pues, bueno, si ells pressionen també el públic, la gent de carrer hem d'estar també pressionant els polítics perquè facin cas. No? I per hi anem. Tant de bo, facin cas. Vicent Cucanella, el finançament valencià de la submissió al canvi necessari. Esperem que pronte arribi aquest canvi. Gràcies per estar ací. Moltes gràcies a vosaltres.